que diem que hem trencat un terra històric i aquests resultats són els que es veuen sobre el paper. La veritat és que és realment és un canvi. Sí. No crec que s'entengués. Jo crec que la gent que ha pogut votar Esquerra no ha pensat en un govern en coalició amb Convergència. Jo crec que és així, però haurem de matisar-ho i realment entendre si aquesta és la voluntat del nostre votant. Estem molt contents perquè una de les coses que volíem i que demanàvem i que esperàvem era que això, que hi hagués una repolitització del món local i un 63% de participació és una dada de participació important, que estem contents perquè dèiem que volíem un canvi i el canvi ha estat i que estem contents perquè dèiem que volíem impulsar un gir a l'esquerra i sembla que els resultats demostren clarament que hi ha una voluntat de gir a l'esquerra. A l'eslògan dèiem governem-nos i que estàvem disposats a seguir conjugant 4 anys més el verb governar. Hem dit això i hem dit també que una de les coses que teníem entre celles és convocar una assemblea oberta perquè totes les persones que han donat suport a aquesta candidatura puguin posar sobre la taula quines creuen que han de ser doncs, les condicions per entrar en un hipotètic pacte o un hipotètic govern d'esquerres, el que sigui que acabi sent. Doncs venim de la història que venim, d'un govern que hem tingut un desgast permanent quan estàs en minoria. I efectivament, com he dit moltes vegades durant la campanya, nosaltres ens hem dedicat a governar i hem comunicat poc, i això es paga. Llavors, doncs, aviam, el que toca és fer l'exercici de reflexió, evidentment, l'anàlisi no es pot fer mai en calent, i ja el farem, i evidentment fer una oposició leal, una oposició més constructiva que la que hem tingut nosaltres. Per tant, ja us posicioneu directament en l'oposició, Convergència i Unió no arribarà a formar govern amb... Home, hem de valorar-ho a nivell local, això ho hem de valorar a nivell local, però jo crec que els resultats ens diuen que el poble vol que fem oposició. Amb el poc temps que hem tingut per preparar el programa i per preparar la candidatura i amb la feina que hem tingut, ha sigut tot molt a correcuita, però m'estic encantat. Ens hem deixat la pell. A què és degut això? Per què considereu que heu pogut mantenir un resultat digne? Home, jo crec que ha sigut a la feina feta durant aquests anys. Que això la gent ho sap, se n'ha adonat i hem treballat sempre pel bé de Cardedeu. Nosaltres vam dir que volíem un govern d'esquerres, que treballaríem per tenir un govern d'esquerres a Cardedeu i si convé, això ho han de dir-ho ells. Entenc que no ens faltaria un per poder fer els 9-4 nosaltres, llavors estaríem en altra posició, però si és pel bé del poble, pel bé de les persones i la gent, nosaltres ens hi trobaran. Estem molt a prop del segon i realment hem estat molt a prop del segon. Penso que hem tret 688, no estic segur, però no tinc tampoc les dades oficials, però això fa 4 anys haguéssim tingut el segon regidor. Lògicament, amb la alta participació que ha hagut, que jo penso que també és positiu, doncs, bueno, en mantenim a l'1, però bueno, pugem més de 250 vots. Nosaltres durant aquell temps vam fer bona feina, pel que nosaltres doncs, una mica la gent ha valorat. Ens deien que el fet de sortir de govern ens perjudicaria, perquè no és el mateix estar a govern que estar fora, perquè no pots fer la mateixa feina, lògicament, però bueno, s'ha demostrat que no. A veure, no estem contents perquè no hem tret el segon regidor, però bueno, hem d'estar contents bueno, de la feina feta.